Avui tinc ganes de tu, Montserrat Vayreda Trullol, filla predilecta de Figueres. Que la teva fe sigui la meva, que els teus versos siguin els meus, que destil·lin optimisme i esperança, que el joc d'elements musicals fini els nostres cors i que, com tu deies, l'única cosa que m'empeny sigui el desig de somiar obrir camins entenedors. Aquest preciós poema va per tots vosaltres. La meva fe. Si no hagués tingut fe, si ho hagués limitat tota la vida, seria diferent del que ara sóc? En el transcendental, l'amor a Déu, sens dubte, però en l'essència sempre seguiria sent jo. M'agradaria el bé, que és lluminós, com el blat, com el sol, com la pau, i em plauria seguir-ne les espigues que enriqueixen el cor, per compartir-les amb aquells qui els desitgen. Veuria el mal, exactament tal com el veig avui, absurd, punxant, rebel. Podrint com càncer invisible l'ànima que tremola dins els homes. No es poden mai confondre dos colors, ni un cor amb una losa. I si la fe és la llum dels qui confien, tots aquells qui l'ignoren es guien per la pròpia consciència. Seria trist, només, ho veig tan clar com el sol que ara ens toca, de reduir-ho tot a aquesta vida i no llançar cap pont entre el temps que ens sotmet i l'altra eternitat on Déu espera. Res no fora pecat, se'ns moriria, plorant l'esperança. Tot seria vençut, desgastat, reduït pel desig satisfet que retalla els grans somnis. La meva fe d'avui és un crit tens i lliure, de cara a tots els vents. Un petit bri que espera elevar-se invisible fins a caure en les mans de l'amor. Gràcies, us estimo.